Bon dia, Estels. Estem ja una setmana més, la setmana número 10, i aquesta setmana ha hagut canvis. Entrem a fase 1, de l'escalada cap a baix, i començam a poder fer més cosetes i tornar a una certa normalitat. Crec que d'aquí poc, en lloc de veure'ns per la càmera, ens veurem en directe i ja podrem compartir, xerrar, etc. Anem a continuar les nostres pràctiques de ioga. Tanca per un moment els teus ulls. Connecta amb el teu cos físic, sentiu. Connecta amb la teva respiració. Anem a fer una pràctica de respiració en copa, mans juntes de vora el pit. Inspires i estires els braços cap amunt, separant els dits de les mans, menys el dit pulgar i el dit índex. Expires, baixant els braços cap a baix, juntant els dits de les mans. Repetim, inspirem amunt. Expirem, baixam. I tercera i darrera pràctica, inspira quan puges i expires quan davalles. Molt bé, retirem les mans del pit, tanca per un moment els teus ulls i ens preparem per continuar amb les pràctiques d'avui. Ara estiraràs les teves cames cap endavant. Amb les pràctiques d'encalentiment articular, atenció, inspira, estira els braços, inspirem, obrim i separem dits de les mans, dits dels peus també, expirem i flexionem mans i peus. Repetim, inspirem, obrim, expirem, tancant, inspira, llarga, expira, flexiona i aquí mantenim la pràctica estàtica durant uns segons. Molt bé. Per sortir, inspira, obrim i expira, relaxa els dos braços cap enrere, tanca per un moment els teus ulls. Observa, sent els efectes de la pràctica i prepara't per continuar. Continuem amb la propera pràctica, braços cap endavant. Ara estira els dos braços, juntes els dits de les mans, inspirem, apunta els dits de les mans cap al sostre, junts els dits dels peus també cap amunt, expira, flexiona muñeques i turmells cap a baix. I repetim, inspirem quan pugem, expirem quan baixem, inspires amunt, i expires baixant. Aquí mantens la pràctica estàtica durant uns breus segons. I per sortir, inspires i expirant, relaxes els braços cap enrere, tancant per un moment els teus ulls. Molt bé, i ara tornem a inspirar, obrim els ulls, següent pràctica, obrim els braços cap en mà, estirem els braços, gires les palmes de les mans cap al sostre, inspira, agafa aire, expirem, flexionem colzos i amb les mans te toques els ombros. Inspira, s'allargues cap en mà, braç en línia recta, expira, flexiona cap a tu. Inspirem, allargam, expirem, flexionam. I darrera pràctica, inspires cap endavant i expires cap a tu. Aquí mantens la pràctica estàtica durant uns segons i per sortir inspires i expires, relaxant els dos braços cap enrere. Tanca els teus ulls per uns segons. Sense la teva respiració, i ens preparam ara per la pràctica cervical. Pot tornar a postura de Sukhasana si vols, la postura inicial, i des d'aquí treballem tota la zona del coll. Moviment vertical i moviment també lateral combinat. Atenció, inspirem, pugem el cap amunt, expirem el baixant cap a baix, inspires cap amunt, expires el cap a la dreta, inspires cap al centre, expires a l'esquerra, inspirem a davant i tornem a començar. Amunt, a baix, en el centre, a la dreta, centre, esquerra. Molt bé, i darrera pràctica, tornem, inspirem amunt, expirem baixant, inspirem al centre,
Expirem a la dreta. Inspires cap endavant. Expires cap a l'esquerra. Bien, inspirem en el centre i aquí aturem la pràctica, tancam els nostres ulls. Molt bé, i ara estem preparats per continuar les pràctiques d'avui, que avui les farem des d'en terra. Per tant, te tombaràs en postura de Shavasana, d'esquena damunt la colxoneta, mos tombem i des d'aquí continuarem amb les pràctiques d'avui. Primer, just un poquet la postura, sent que estàs còmode en terra, juntes les teves cames, braços de vora el cos i començam en cama dreta. Atenció, les quatre en cama dreta, 3 pràctiques. Inspira, puja la cama dreta, estirada cap amunt, tot el que puguis. Expira, baixant la cama dreta cap a baix. I repetim en cama dreta, inspirem quan pugem, expirem, davallem a poc, sense frissar. Darrera pràctica, inspira, puja, mantenim la pràctica. Bien, i aquí expirem, davallem en terra. Relaxa aquí durant uns segons, sense diferència que ara entre la teva cama dreta i la cama esquerra. Molt bé, respira i anem a compensar aquesta pràctica en l'altra cama. Atenció, ara cama esquerra, inspirem cama esquerra cap amunt, ben estirada. Expirem, baixa cama esquerra cap en terra. Inspira quan puges, cama esquerra estirada. Expirant, baixant. Molt bé, i tercera i darrera pràctica, atenció. Inspira amunt, abdomen actiu. Mantenir la pràctica estàtica uns segons amb elevació. I per sortir, expirant i davalles a poc. Molt bé, quan la cama estigui en terra, separes un poquet les cames, gires les palmes de la mà cap amunt i aquí relaxes, observes l'efecte de la pràctica i continuarem amb la següent pràctica, Shasana. Juntaràs les teves cames, doblegues el genoll dret, en les mans agafes el genoll i ara atenció, inspira, agafa aire i expirant, pugem el seu cap en direcció al genoll. Inspira, davalles cap a baix, relaxes i repetim, inspirem, agafem aire, expirant, mollem l'aire i anem pujant cap amunt. Inspirem, davallam. I tercera i darrera pràctica, agafa aire i molles aire per pujar en direcció al genoll que tens flexionat. Molt bé, i aquí baixem cap a baix i estirem la cama dreta en terra. Molt bé, relaxa, sent la diferència ara entre cama dreta i cama esquerra. Respira. I ara anem a compensar aquesta pràctica en cama esquerra. Per tant, flexionant genoll en cama esquerra. Agafes les mans, inspira, agafa aire. Expirant i escap en direcció al genoll esquerre. Inspirant, davallam. Repetim, inspira, agafa aire. Expirant amunt i baixant. I tercera i darrera pràctica, atenció, inspirant, agafam aire, expirant, pujant, mantenim un poquet aquesta pràctica dalt i per baixar inspires a baix i expires, estirem la cama esquerra, relaxa aquí per uns segons, observa, sent i ens preparem per la següent pràctica. Ara doblegaràs els 2 genolls i juntaràs les cames, molt bé, i entrellaces els dits de les mans i el col·loques davall del cap. Molt bé, des d'aquesta posició començam pràctica dinàmica, atenció, inspira, agafa aire, expirant, deixes caure els genolls cap a la dreta i el cap a l'esquerra, en sentit contrari. Repetim, inspirant, tombant al centre, cap i genolls, i ara el genoll va cap a l'esquerra i el cap va cap a la dreta. Molt bé, repetim, inspirem amunt, expirem voltant, inspira, puja, expira a l'altra banda, ins, ets, ins i ets. Fantàstic. I ara desfem la postura, ens estirem en terra i directament anem a la relaxació final. Per tant, aquí tanca els teus ulls, relaxa tot el teu cos, observa la teva respiració i pots comptar les teves respiracions fins a 11.
i aniràs dient aquestes paraules quan comptis la teva respiració. Inspira amb Om, expira amb Shanti. Inspira Om, expira Shanti. Mentalment, amb veu fluixeta, vas repetint aquesta pràctica. Quan hagis acabat, t'incorpores, te col·loques en Sukhasana per fer Som Shanti de final de classe. Atenció, inspira. Om Shanti, Shanti, Shanti. Moltes gràcies i fins aviat.